L'Ajuntament de Granollers ha encarregat la redacció d'un protocol específic que reguli les actuacions de la policia local davant de casos com el que es va produir el passat 16 de febrer al carrer Museu. Aquella actuació va ser gravada en vídeo i penjada a les xarxes, on va causar polèmica perquè es veien dos agents que deixaven al terra una persona en estat d'embriaguesa. L'equip de govern va demanar al cap de la policia una investigació interna per aclarir els fets i d'aquí s'ha conclòs que la intervenció va ser ajustada a la normativa. També es considera que no era necessari avisar una ambulància perquè la persona estava sota els efectes de l'alcohol, però era conscient i no s'observava amb símptomes físics que recomanessin l'activació d'un recurs d'atenció sanitària. Tampoc es va considerar perceptiu procedir a la detenció de la persona denunciada, tot i la seva actitud i insults. Els agents van optar per la via administrativa.